i hem de dir que any darrere any està anant a més. Si l'any passat ja canviarem el model de fira al model que actualment tinguem, així a la Glorieta, doncs enguany s'ha consolidat, han augmentat el número d'expositors, també s'ha augmentat l'aposta per part de l'Ajuntament, en major número d'activitats, major inversió, i la veritat que estem molt satisfets i el resultat se pot comprovar, fixat l'hora que és i ja tinguem una grandíssima quantitat de gent en el carrer i se nota en la gent la satisfacció de veure com els comerciants del nostre poble envaeixen els nostres carrers i la gent es sent orgullosa de tot això, que al final no deixa de ser crear poble, que és la nostra missió més important. Ja este format ja l'innovaren l'any passat, va ser la primera vegada que fem este format. Enguany hem volgut repetir, la participació s'ha mantès, s'han incorporat comerços nous, hem obert les possibilitats als comerços de fora, de pobles colindants, Tous, que en aquest cas han participat, els comerços també, el qual ens dona una valoració molt positiva de cara que aquest tipus d'esdeveniment anem consolidant-lo i el nostre teixit comercial ens ho agraeix l'esforç que estem fent des de l'Ajuntament.